clar, en una situació com la que tenim ara, que teòricament no és la que teníem al mes de març i abril, però sí que és important, suposo, prendre mesures ja, quan abans millor, per intentar no arribar a aquella situació. Sí. Determinats sectors econòmics, doncs, tampoc ens podem permetre molts luxes de fer segons què, no? I el fet que pagui l'hostaleria, clar, és que això de l'hostaleria se'n veu afectats els que viuen de l'hostaleria, els que viuen de l'alimentació, els que viuen de les begudes, clar, és un sector que activa de molts altres sectors, no? I bé, això doncs acabarà tenint unes conseqüències. Prens una decisió i té unes conseqüències econòmiques, conseqüències d'hàbit. Perquè la gent necessita fer coses, necessita sortir, necessita relacionar-se. No ens podem aturar tampoc perquè mentalment, emocionalment, això també serà molt difícil de gestionar. I per tant hem de poder oferir activitats, hem de poder oferir alternatives que jo pugui anar fora a sopar, o pugui anar a comprar, o pugui anar a fer un espectacle cultural, però amb les garanties sanitàries, és a dir, separació, neteja de mans i mascareta. Vale. Ara apuntàveu que, clar, com que la gent no pot anar als bars o als restaurants, se'n va a les zones de pícnic. I vaig sentir a les notícies que fins i tot hi havia restriccions o estava prohibit anar a les zones de pícnic. Però és que, i això que apuntaves tu, no? Necessitem relacionar-nos, necessitem parlar amb la gent, amb mascareta i tot el que tu vulguis, però necessitem tocar-nos, necessitem abraçar-nos, perquè això forma part de la salut emocional de les persones, del benestar emocional de les persones. Però és que, a més, si no puc anar a un bar o un restaurant o el que sigui, i opto per l'opció anar a la natura, anar a un pícnic, és que això no m'ho poden... És una aberració prohibir-m'ho. Perquè la meva salut depèn de l'aire. La meva salut depèn del sol. Si no em toca el sol, com creo vitamina D? La vitamina D em pujarà el sistema immunològic, etc. Els nens han de poder sortir, han de poder jugar fora a l'exterior, han de poder fer esport. Que això també no ho han prohibit, però quan ho van prohibir s'ha demostrat que hi ha hagut conseqüències mentals aquí, conseqüències emocionals. És que aquesta és la tercera crisi, És a dir, una crisi és la sanitària, l'altra serà l'econòmica i l'altra serà la de salut mental de la gent, Sí, totalment d'acord. Jo no sóc molt partidari de parlar molt temps d'aquest merder als mitjans de comunicació, però deixeu-me que m'esplai una mica en aquest tema, que, amb tot això que estem fent, i soc molt crític amb la feina que estem fent en els mitjans de comunicació, l'altre dia vaig fer l'exercici de mesurar al Telenotícies Migdia de dissabte quanta estona es parlava del Covid directament. Llavors, dels 59 minuts que durava el Telenotícies, havent tret la publicitat, havent tret el temps, etc., no sé si eren 20 i bastants minuts, i vaig calcular i era vora el 41% d'informació del Covid stricto sensu. Llavors, fent la suposada tasca d'estar informant, el que estem fent és de transmissors de la por, d'altaveus, que hi ha darrere de tot això, li estem fent la feina bruta, sense saber-ho, i alertar molt de les conseqüències que la por té, i ho he experimentat en primera persona, en la salut mental de la gent, en la salut mental de les persones. És una emoció absolutament destructiva. És una emoció absolutament destructiva, et destrossa la vida, textualment. I una altra cosa que jo m'hi oposo moltíssim, i ara vindrà quan em cauran les collejas, és amb el tema de la mascareta. Si jo entro en un establiment, si jo entro en qualsevol lloc, si jo parlo a 1,5 metres d'una persona, jo em poso la mascareta. Però si vaig a l'aire lliure, no em poso la mascareta. Primer perquè respiro millor, i el meu sistema immunitari i el meu sistema cognitiu,
la comunicació de les neurones em funciona millor com més ben oxigenat estic. Això un. Però és que segon és el missatge subliminal que enviem. És a dir, si jo porto mascareta i tu portes mascareta, jo t'estic dient a tu ets vulnerable i jo sóc vulnerable. I amb aquest missatge tan subliminal també estem fent de transmissions de la por. El millor és anar a tot arreu, en cotxe i sol. Calla. Ei, calla. Poca broma. Calla. Que Callo. veig molta gent que va sol amb cotxe, amb la mascareta ben posada per sobre del nas. Aleshores, jo, quan dormo sol sense la meva parella, no em poso el preservatiu per poder deixar-la embarassada. Vale? Segon, vaig veure un tio a Targa fent footing amb mascareta. Senyors, quan jo sortia a l'hivern a córrer per Igualada, que fotia un fred que pelava, em posava un buf per sobre el nas, me l'havia de treure perquè no respirava. Me l'havia de treure perquè no podia respirar. Com vas a fer footing? Com vas a córrer amb la mascareta posada? Per l'amor de Déu.